Hola a tothom, com esteu? Esperem que molt bé. Avui us explicaré un conte. Vale? Com ja sabeu, i si no ho sabeu us ho explico, el diumenge és el dia de la mama, sí? El dia de les mares. Llavors, a mi em feia molta il·lusió explicar-vos un conte que em van regalar un any el Biel i el Jan. Sí? Es diu T'estimem tant, mama. Voleu que comencem? Doncs vinga, anem a veure què ens explica aquest conte. Diu així: sentim la pluja com cau i traiem el cap per la finestra. Et direm un secret. Mama, tu ets el sol que fa falta per tenir un dia com cal. Només sentir-te la veu, la casa ja es lleva fent danses. I encara que ens haguem despertat, acloquem tan fort els ulls que semblen panses. Entres a despertar-nos, ens amaguem a sota el coixí, amb el trèmol dels moixons, i tu ens dius amb cantarella dolça: on són els meus cors petitons? En veu alta ens preguntes: algú em farà un petonet? Algú vol una moixaina i unes pessigolles? I qui vol una abraçada? Ui, si no hi ha ningú en aquell llitet. Sí, i som nosaltres, en Biel i el Jan, a sota del llençolet. Ens abraces i t'abracem, i amagats a la teva falda per sempre ens quedaríem, gronxant-los a la teva mirada. Volem sentir l'endevinalla del conte de les mares. Voleu sentir l'endevinalla? Sí? Papa Eric, ens l'expliques? És el que ens agradaria més. Endevina, endevineta. Qui és més que una princesa? Que una reina? Que un gegant? Que la sàvia Gerifant? Que els doctors en ciència, en alegria, en paciència? Que tots els grans manaires del nostre món mundial? I nosaltres cridarem: la Laia, la nostra mama! Ens agrada cantar amb tu i dibuixar a terra, i retallar les figures que després pintem amb ceres. Una mama, una platja, una lluna, un petó. Ens sentim tan bé amb tu, t'estimem tant, mama. Ai, Laia, la nostra mama, t'estimem amb tant anhel que si tinguéssim ales et regalaríem el cel. Ets la millor mama, a la qui donem més valor, i quan siguem grans et comprarem el món tot rodó, perquè t'estimem tant, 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 Biel i Jan. I conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat aquest conte i que li expliqueu a les vostres mames, sí? Doncs bueno, bonics i boniques, ens tornem a veure dilluns amb més propostes, cap a les 6 de la tarda com sempre. Que tingueu un bon cap de setmana i ajudeu a casa i disfruteu i jugueu molt. Molts petonets per tots. Adeu!